conscienciar de l'ús i l'abús de l'aigua a la ciutat. Aquest és l'objectiu que es planteja l'exposició Operació Aigua, que es realitza com aigua al Parc del Pescador de Cambrils, on diversos panells informatius expliquen la realitat actual sobre l'aigua. L'objectiu és conscienciar la població en general, que passem per aquí pel Parc del Pescador i gaudim d'aquesta exposició i alhora siguem conscients de tota la problemàtica que ve associada amb el tractament de l'aigua. A través de 4 panells informatius ens explica l'aigua actualment, el futur de l'aigua, com la contaminem, quins usos li donem i, en fi, tota la problemàtica que va associada al cicle de la gestió de l'aigua. L'exposició tindrà la presència d'una monitora a les tardes que s'encarregarà d'explicar detalladament la informació dels planells als visitants. Aquesta, però, no és l'única acció que es realitza com aigua per lluitar contra aquesta problemàtica. Bé, sempre l'empresa com aigua tenim els objectius de desenvolupament sostenible molt interioritzats i aquest és una acció més. Com fem vàries, tenim una exposició permanent a la nostra seu on explica tot el procés, tot el viatge de l'aigua. També tenim instal·lacions fotovoltaiques a les depuradores perquè són grans consumidors d'energia i d'aquesta manera ens autoabastim i moltes iniciatives per respecte al medi ambient. Operació Aigua es podrà visitar des d'aquest dimecres fins al diumenge 12 de setembre, des de les 10 del matí fins a les 11 de la nit.